Últim dia de classe a l'escola Joan Maragall de Ripoll. Els alumnes hi entren nerviosos i amb ganes d'encetar les vacances. Demà comencen 81 dies de festa seguits per a tots els escolars de la comarca. Els casals d'estiu als campus són algunes de les opcions que contemplen els pares per les següents setmanes. Avui estan molt contents, estan així emocionats, nerviosos, perquè fan els balls a final de curs i la festa. I hi ha una barreja entre nervis, a vegades també alguna llàgrima, quan es despedeixen dels amics i això, però molt bé. I a partir de la setmana vinent, doncs hi ha casalets. Estan contentíssims de que acabi el curs per una banda, i per una altra estan tristos perquè ja és aquest any ja marxen del Joan Maragall, se'n van a fer l'ESO, i sí, clar, evidentment, com la majoria de pares, els hem de o tirar d'avis o posar en algun campus. Les activitats que hi realitzaran són ben variades. Anirem a un casal i ens ho passarem molt bé, perquè estarem tot el dia jugant, fent esport. I vaig al casalet creatiu amb unes nenes de la classe. Fem manualitats, alguns dies anem a la piscina. Durant l'últim dia és hora també de despedir els alumnes que l'any vinent canviaran d'etapa. I per acabar el curs fem un ball, que tot el curs us balla un ball, i els de sisè fan més d'un ball perquè són els que s'acomiaden. Content perquè passo de curs i trist perquè de portar tots els anys a l'escola, doncs fa pena marxar. L'estiu ja ha començat per tots aquests alumnes.